El govern municipal de Terrassa no té prou suports per tirar endavant la modificació de les ordenances per l'any que ve. Els haurà de trobar abans de dimarts de la setmana vinent si vol convocar el ple extraordinari per a la seva aprovació, que en un principi estava prevista pel següent divendres, dia 28. La patronal SECOT torna a escollir l'Auditori de Barcelona per celebrar la nit de l'empresari, en aquesta ocasió amb el lema Revolució, transformem idees. A l'acte, al que han assistit unes 800 persones, que han ovacionat la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, acusada de prevaricació i desobediència pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. El Terrassa Futbol Club juga aquest diumenge contra un Manlleu en hores baixes i amb l'estrena d'Agustín Vaques com a nou entrenador. Els usonencs són penúltims amb només 6 punts i no coneixen encara la victòria a la Lliga. El tècnic del Terrassa Futbol Club comptarà amb 17 jugadors del primer equip, després de recuperar a Mantini, Joel i Marc Deval. Unes 400 persones assisteixen al Centre Cultural al concert de la Unitat Musical de la Inspecció General de l'Exèrcit. L'actuació ha estat envoltada de la polèmica en els dies previs, doncs les colles sardanistes i la CUP havien mostrat el seu rebuig a l'espectacle. Bona tarda. L'equip de govern de l'Ajuntament de Terrassa no té el suport necessari per tirar endavant les ordenances fiscals per l'any vinent. Terrassa en Comú, Esquerra Republicana Més i CUP creuen que hi ha més recorregut per a la progressivitat fiscal, mentre que Ciutadans i Partit Popular volen congelar els impostos. El govern no té prou suports per tirar endavant la modificació de les ordenances municipals per l'any que ve. Els haurà de trobar abans de dimarts que ve si vol convocar el ple extraordinari per la seva aprovació, que en un principi estava previst pel següent divendres, dia 28. En la Comissió Informativa de Serveis Generals i Govern Obert, el tinent d'alcalde, Alfredo Vega, ha presentat la proposta de l'equip de govern d'un increment lineal genèric del 0,5%. Pel que fa a la taxa de residus, l'augment seria del 5%. Vega ho ha justificat per l'increment del cost real del servei, segons les previsions del Consell Comarcal. El tinent d'alcalde ha dit que la proposta és justa socialment i progressiva. Tot i així, no ha rebut el suport de cap dels grups de l'oposició. Les discrepàncies s'han fet sentir des de dos blocs diferenciats. Terrassa en Comú, Esquerra Republicana Més i CUP creuen que hi ha més recorregut per la progressivitat fiscal. Ciutadans i Partit Popular, en canvi, volen congelar els impostos. Des d'aquesta posició intermèdia, PSC i Convergència i Unió hauran de trobar suports en un o altre cantó. Dimarts hi ha convocada una nova sessió de la comissió i, si no hi hagués acord, s'hauria d'ajornar el ple extraordinari. D'altra banda, en aquesta comissió de serveis generals i govern obert també s'han tractat altres qüestions. Un dels punts ha estat l'aprovació d'una transferència de crèdit que per a diverses despeses, una d'aquestes feia referència a TMS. L'oposició s'ha queixat que una falta d'inversions en el transport en els darrers anys faci necessàries ara despeses urgents per a l'empresa d'autobusos. També s'ha informat de l'estat d'execució del pressupost del 2016, que preveu un tancament en positiu de 4,7 milions d'euros. Per últim, en la reunió s'ha comentat la voluntat del govern de recuperar la publicació Visquem Terrassa suprimida dels pressupostos d'aquest any. Canviem de tema. La SECOT ha tornat a celebrar la seva nit de l'empresari i per tercer any consecutiu ha tornat a escollir la ciutat de Barcelona. El lema d'aquesta ocasió ha estat el de Revolució, transformem idees. Han assistit unes 800 persones. La SECOT ha tornat a escollir l'Auditori de Barcelona per la seva 22a nit de l'empresari. En aquesta ocasió amb el lema Revolució, transformem idees. És el tercer any que la patronal terrassenca fa la seva festa a la capital catalana per donar-li més projecció. A l'acte al que han assistit unes 800 persones s'ha repetit una escena de l'any passat. Si el 2015 el públic ovacionava dempeus l'encara president Artur Mas per la seva acció sobiranista, aquest cop l'aplaudida ha estat la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, acusada de prevaricació i desobediència pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Ja en el seu discurs, el president de la patronal, Antoni Abad, ha demanat combatre l'economia submergida, afavorir la col·laboració públic-privada, promoure el mecenatge i reformar la formació professional. I políticament ha demanat a l'Estat diàleg per donar sortida a les necessitats del poble català. Quan la llei és l'excusa per no dialogar,
vol dir que no respecten ni la democràcia ni els ciutadans. Els empresaris, la democràcia o la participació no ens provoquen inquietud, perquè volem estar-hi. Això és el diàleg. El que tenim i el que veiem no ens agrada, ni té futur. Bé, potser sí, un futur ben negre. Depèn de nosaltres, de tots nosaltres, donar-li color al futur. Per la seva part, Carles Puigdemont ha posat l'empresariat català com a exemple de compromís, tenacitat i d'adaptació a les conjuntures. El president assegura que la Unió Europea trobarà la manera de reconèixer Catalunya si decideix constituir-se com a estat independent. Si no s'adapta a les noves realitats que hi ha a diferents zones regionals d'Europa, Europa fracassa. Potser no li agrada el que està passant, potser no li agrada el Brexit, segur, no ens agrada. Potser no li agrada que determinat país pugui proclamar la seva independència, segur que no. Però s'hi adapta, perquè aquesta és la història de la civilització europea. Com fan les empreses? S'adapten. S'adapten als canvis de modes, amb una capacitat espectacular. I s'haurà d'adaptar també la política, perquè ai d'aquella política que no se sàpiga reevolucionar, perquè camina directament al Museu d'Història. En aquesta edició, la SACOT ha premiat 12 empreses, entre elles 3 de Terrassa. Són IMC Toys, que fabrica i comercialitza joguines com a empresa més internacional, Mad Global Solutions per la innovació en la subcategoria de petita empresa i la cosmètica Skendor a la de mitjanes i grans empreses, i de Rubí, Campos Estela, especialitzada en àpats i lleure als menjadors, ha rebut el Premi CaixaBank a la PIME responsable. La SACOT també ha reconegut la trajectòria professional de l'empresari barceloní Joan Uriach, president de la Fundació Farmacèutica Uriach 1838. El lliurament de premis a la nit de l'empresari s'ha anat intercalant amb actuacions musicals, de teatre i de dansa. El Consell Municipal de Seguretat s'obre a la ciutadania, entitats i col·lectius. En una reunió extraordinària s'ha decidit modificar els estatuts per adaptar-se al nou reglament de participació ciutadana. Les principals novetats fan referència a la composició o al calendari de trobades del Consell. El Consell Municipal de Seguretat de Terrassa modifica els seus estatuts per tal d'adaptar-se al que determina el nou reglament de participació ciutadana. Entre els aspectes a canviar figuren la composició o el calendari de reunions, per exemple. Així s'ha decidit en una sessió extraordinària celebrada aquest dijous a la tarda, presidida per la regidora de Seguretat, Maruja Rambla. D'aquesta manera, el Consell es reunirà de manera ordinària cada 3 mesos, no 2 cops l'any com fins ara, i les seves sessions passaran a ser públiques i obertes a la ciutadania, com la resta de consells. A més, ciutadans, entitats i col·lectius podran intervenir-hi i rebre informació sobre els assumptes que s'hi tractin. Una altra novetat és que les comissions de treball que es puguin crear hauran de ser obertes a la participació ciutadana també. Les convocatòries, les actes, els informes i els acords es publicaran al web municipal, a la seu electrònica i al portal de Govern Obert. Pel que fa a la composició, la vicepresidència deixarà de recaure automàticament en el tinent d'alcalde responsable de la seguretat ciutadana i es triarà entre les persones que formen el plenari del Consell, excloent-hi els representants polítics. I el mandat del Consell deixa de ser indefinit i coincidirà amb el mandat de la Corporació Municipal. Durant la reunió també s'ha debatut l'avantproposta del nou Pla Local de Seguretat. El document vol analitzar l'estat de la seguretat pública, l'organització i l'activitat dels operadors responsables, impulsar la transversalitat i fomentar la implicació i la participació activa de la ciutadania. El pla està estructurat en 5 programes, seguretat ciutadana, seguretat viària i mobilitat, protecció civil i emergència, qualitat de vida i civisme i gestió del sistema local de seguretat pública. El Centre Cívic Maria Aurèlia Campmany ha acollit aquest dijous la 9a Audiència Ciutadana de Terrassa en Comú. El grup municipal ha parlat de la gestió directa de l'abastament d'aigua, del pla de mobilitat i com afectarà els barris del districte, així com de les ordenances fiscals. Per als comuns és imprescindible millorar l'eficiència i la gestió política dels recursos. Per la seva banda, els assistents han criticat la manca d'atenció de l'Ajuntament a les seves peticions de millora del barri, com en el cas del terreny municipal davant del carrer Sicília. També han cridat l'atenció sobre la mobilitat i la preocupació per la possibilitat que alguns carrers estiguin saturats de trànsit, els impostos municipals i una petició d'informació per poder fer aquest estiu casals inclusius per als nens amb necessitats especials al barri.
finaliza pierno una parte del equipo del gobierno, que sería el PSC. L'Hospital de Terrassa vol convertir-se en hospital universitari. La Universitat Internacional de Catalunya i el Consorci Sanitari de Terrassa han iniciat els tràmits per aconseguir-ho. La nova situació suposaria més qualitat assistencial i més al·licients, sobretot pels professionals. El Consorci Sanitari de Terrassa es convertirà en hospital universitari. L'anunci és fruit de l'acord per iniciar els tràmits corresponents amb la Universitat Internacional de Catalunya, UIC Barcelona. Aquest fet reforça el vincle entre les dues institucions, que des de principis d'aquest curs ja mantenen col·laboracions amb les pràctiques d'alumnes de medicina en diferents dispositius del Consorci. D'altra banda, l'acord també serveix perquè alguns dels metges del CST s'incorporin a la plantilla docent de la universitat. Pel proveïdor sanitari terrassenc, que ja té una llarga experiència en formació especialitzada, ser hospital universitari significa un salt qualitatiu important. Aquesta nova situació permetrà una millora en l'atenció dels pacients a través de la participació dels seus professionals en la docència universitària i la investigació que aquesta comporta. Al CST hi treballen al voltant de 2.000 professionals que atenen a una població de més de 200.000 persones de diferents municipis del Vallès Occidental. Per la seva part, la Universitat Internacional de Catalunya, fundada el 1997, imparteix un total de 13 graus, 7 dobles graus i uns 60 programes de postgrau en els seus dos campus situats a Barcelona i Sant Cugat. Els estudis de la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut tenen un fort component pràctic i l'alumne té l'oportunitat de viure en primera persona el sistema sanitari, al incorporar-se molt aviat als centres acreditats amb qui la universitat manté acords de col·laboració. El Terrassa Futbol Club juga aquest diumenge contra un Manlleu en hores baixes i amb l'estrena d'Agustín Vaques com a nou entrenador de l'equip agarenc. Els d'Osona són penúltims amb només 6 punts i no coneixen encara la victòria a la Lliga. El tècnic del Terrassa comptarà amb 17 jugadors del primer equip després de recuperar a Mantini, Joel i Marc Deval. El Terrassa Futbol Club buscarà aquest diumenge retrobar-se amb la victòria després de 5 partits sense fer-ho. Agustín Vaques ha de ser el revulsiu que ha buscat el club per tornar a mirar a posicions capdavanteres de la classificació i trencar així la dinàmica negativa de les últimes jornades. Ara mateix ocupen l'onzena posició amb 12 punts, a 6 del lloc de play-off d'ascens. Després de l'exigència dels últims partits, el Terrassa afronta ara un calendari més assequible, començant per aquest diumenge, ja que el Manlleu visita l'Estadi Olímpic, un rival propici per sumar la quarta victòria a la competició, ja que els osonencs són penúltims amb només 6 punts i encara no coneixen el triomf en els 10 partits disputats. En la darrera jornada van empatar 1 a casa contra la Muntanyesa. Un rival muy necesitado, ¿no? Igual que nosotros, pero bueno, ellos están en una situación más complicada porque abajo las cosas todavía se ven peor. Es un rival con jugadores importantes, jugadores que dentro de la tercera división tienen una carrera contrastada. Hay uno de los mejores goleadores, yo creo, que de la categoría en el equipo, pero bueno, posiblemente es una semana en la que nuestros jugadores deben de conocer cómo juega el Manlleu, características del Manlleu, las jugadas a balón parado del Manlleu, pero sobre todo deben conocer cómo queremos enfocar nosotros el equipo, cómo queremos trabajar, cómo queremos hacer las cosas para, bueno, pues para poder conseguir ese máximo rendimiento y que vamos a exigir durante los partidos para ganarlos y para conseguir los puntos que necesitamos. Per rebre el Manlleu, Vaques recupera efectius a la defensa. Amantini tornarà a l'11 titular després de complir un partit de sanció i Joel ja està recuperat de les seves molèsties. També estarà disponible per jugar Marc Deval, després de caure de la convocatòria en el darrer partit. Adrià Picazo Hernández, del Col·legi de Lleida, serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Si fa una setmana arrencava la divisió d'honor masculina de waterpolo, aquest dissabte és el torn de la femenina. El Club Natació Terrassa ho farà a priori contra un rival directe, el Club Natació Madrid Moscardó, equip que està cridat també a ocupar la part mitja alta de la classificació. El partit es disputarà a Madrid a 6:45 de la tarda. Per al tècnic del Club Natació Terrassa, Xavi Pérez, començar guanyant és important i també fer-ho les dues properes jornades, ja que les agarenques afrontaran dos partits consecutius a l'àrea olímpica per viatjar de nou a Madrid contra un nou vingut a la categoria, el Concepción Ciudad Lineal. A diferència d'altres temporades, quan les de Pérez es van haver d'enfrontar amb els equips més forts de la Lliga a l'inici del campionat,
aconseguir sumar els màxims punts possibles, tindrien molt encarrilada la classificació per a la Copa de la Reina, un dels objectius de la temporada. Sabem que aquest primer dissabte ens medirem contra un bon rival, el Moscardó, que la temporada passada ens va guanyar ja a casa seva, i aquest primer partit serà molt difícil i intentarem anar a sumar els 3 punts i sobretot a créixer en aquests primers 6 partits fins a la primera parada que tenim al desembre. Sabem que tenim el Moscardó, després enganxem 2 partits seguits a casa, que són Rubí i Saragossa, i després tornem a viatjar a Madrid, a Concepción, on aquí volem sumar els màxims punts possibles per assegurar una miqueta el que volem, que és participar a la Copa de la Reina, que l'any passat no hi vam poder participar. A l'hoquei Lliga Femenina d'hoquei sobre patins, el Covesa Esfèric ja va debutar el passat cap de setmana amb una important victòria a la pista del Ribes Les Lagunes de Madrid. Aquest dissabte ho farà davant de la seva afició contra un dels nouvinguts a la categoria, el Liceu Gallec. El partit es jugarà a 8:15 de la tarda. Per afrontar el debut a casa, Octavi Font compta amb les baixes de Maria Igualada i Andrea Simón, dos dels fitxatges d'aquesta temporada. Això ha propiciat que el tècnic de l'Esfèric hagi convocat a la jugadora del filial, Ona Puigentell. Sí que estaran disponibles la xilena Panxa Puertas i les italianes Elena Tamiozzo, autora dels 2 gols de la victòria de la passada jornada, i Erika Girardello. No serà un partit fàcil contra un equip que també ha debutat en victòria i que s'ha reforçat amb la internacional xilena Cata Flores. El partit s'emmarca dins de la jornada festiva que ha organitzat el Club Agarenc amb la presentació de tots els seus equips. I la selecció catalana de Corfbol aspira a podi a l'Europeu Absolut d'Holanda. El combinat català, amb una àmplia representació terrassenca, debuta aquest dissabte contra la selecció anfitriona, la màxima favorita al títol. Turquia, Rússia i Alemanya són la resta de rivals de la fase de grups. La selecció catalana de corfbol ja es troba a terres holandeses per participar, a partir d'aquest dissabte, a l'Europeu Absolut. L'escenari de la competició és la ciutat de Dordrecht fins al proper 30 d'octubre. Dins l'expedició catalana hi ha una important representació agarenca, amb els jugadors de l'assessoria Vallparadís Laia Rosa, Jessica Lechuga, José Luis Curado i Alexis Escardíbul, així com José Álvarez, que aquest any milita al DBO holandès, competint així en la millor lliga del món. El combinat que prepara David Guzmán i Xavi Vidal està enquadrat al grup A. El seu debut serà aquest dissabte, a 6:45 de la tarda, amb la principal favorita al títol, Holanda. Serà, sens dubte, el partit més complicat d'aquesta fase prèvia. Diumenge es veurà les cares amb Turquia per enfrontar-se dilluns amb Rússia i dimecres amb Alemanya. El grup B l'integren Bèlgica, l'etern aspirant al títol, Anglaterra, Portugal, República Txeca i Polònia. A partir de llavors, Catalunya jugarà els enfrontaments per decidir la classificació final, amb l'objectiu de lluitar pel podi. Fa 2 anys, a l'Europeu de Portugal, va acabar en una discreta 9a posició. La referència a la que s'aferra el combinat català, però, és el 5è lloc aconseguit al Campionat del Món de Bèlgica de l'any passat. Unes 400 persones han assistit aquesta passada nit al Centre Cultural al concert de la Unitat Musical de la Inspecció General de l'Exèrcit. L'actuació ha estat envoltada de la polèmica en els dies previs, doncs les colles sardanistes i la CUP havien mostrat el seu rebuig a l'espectacle. El Centre Cultural de Terrassa ha acollit aquest dijous el concert de la Unitat Musical de la Inspecció General de l'Exèrcit, una actuació precedida per certa controvèrsia pel fet que la banda militar hagi interpretat la Santa Espina, sardana prohibida durant l'època franquista, que ha estat ballada per la colla terrassenca amb un i crits. Tant el tinent coronel de l'Exèrcit, Manuel Badas, com la presidenta de l'agrupació sardanista local, Núria Escudé, han volgut treure ferro a la polèmica. La sardana estuvo prohibida durante el franquismo, pero fue un ministro de defensa catalán el que la recuperó para la democracia, que es lo que estamos viviendo ahora. Democracia que significa, entre otras cosas, pues libertad de expresión, y cada uno puede ejercer libremente ese derecho que es constitucional y que es la libertad de expresión. Nosaltres som una entitat sardanista i, naturalment, si ens demanen per ballar la Santa Espina o qualsevol altra sardana, nosaltres la ballem, i més a la nostra ciutat. Vull dir que, clar, no ens podem negar mai a ballar una sardana, ja que la nostra som sardanistes i ballem la sardana per arreu de Catalunya.
Aquesta setmana la Confederació de Colles Sardanistes de Catalunya anunciava el seu rebuig a l'espectacle, mentre que la CUP de Terrassa exigia a l'Ajuntament que declarés non grats als membres de l'exèrcit espanyol. En aquest context, la presència de la banda militar al centre cultural ha fet prendre unes mesures de seguretat poc habituals. Un fort desplegament policial format per agents municipals i dels Mossos d'Esquadra han vetllat per la seguretat als instants previs al concert. Tot i la polèmica generada per la presència de l'exèrcit aquí a Terrassa, no s'ha produït cap incident. Prop de 400 persones han assistit al concert gratuït patrocinat parcialment pel BBVA. S'hi han interpretat temes folklòrics durant la primera part i un repertori més clàssic durant la segona. A més de la colla sardanista Monicrits, també hi ha actuat la Casa d'Aragó, l'escola de ball de Marisa Yudes, l'equip, i el grup colombià Fuego en los Pies. Aquesta banda musical de l'exèrcit, amb ubicació permanent a la caserna del Bruc de Barcelona, està formada per uns 30 músics dirigits pel tinent Armando Bernabéu. Els Minyons de Terrassa continuen de viatge a Singapur mostrant els seus castells. Aquest dijous i en la segona jornada de la gira han protagonitzat dues actuacions a la illa de Sentosa. Primer ho han fet a les portes del parc temàtic Kidzania. Podem veure aquestes imatges del portal Yahoo Singapur. Aquesta actuació s'ha saldat amb els mateixos castells que el primer dia, és a dir, 5 de 7, 7 de 7 i 4 de 7 amb el Pilar i Banu. Els Malves han tornat a actuar, en aquest cas, en la recepció oferta per l'Agència Catalana de Turisme al restaurant Foc on the Beach, el xef del qual n'és el català Nando Jubany. En aquesta actuació, els Minyons han signat el primer castell de 8 d'aquest viatge amb el 4 de 8 que s'ha vist a tercera ronda. L'actuació s'ha tancat amb el Banu de 5. Aquest divendres és el darrer dia d'actuacions dels Malves a la ciutat-estat de Singapur. Sant Cugat ha viscut aquest dijous una de les cites més emblemàtiques del 16è Festival Nacional de Poesia, la Nit de Poesia. La vetllada ha tingut el cos i la paraula com a punt de partida i ha tornat a apostar per formats híbrids. Les arts escèniques han fet seu al Teatre Auditori aquest dijous en la nit de poesia del 16è Festival Nacional de Poesia a Sant Cugat. Dansa, piano, cant i rapsodes s'han donat la mà durant poc més d'una hora per demostrar que la poesia és un art que impregna tots els gèneres. El duet, format per Clara Peia i Pere Martínez, i les coreografies de Laia Santanac amb el cos de dansa de l'Esbart de Sant Cugat, han donat aires nous a la nit que fa 16 anys va ser l'embrió del Festival Nacional. Doncs perquè t'aboquen a un imaginari, a uns sentiments i a unes sensacions molt concretes i alhora molt abstractes que em permeten a mi poder moure'm de diferents maneres, explorant diferents maneres de moure'm, no? El teu amor hi encaixa. I és molt interessant veure les petites històries que en cada poesia hi pots trobar, intentar ficar-te en el paper de com si fos la teva història, no? I a partir d'aquí ja cadascú imprimeix més personalitat. La sola veritat t'ensenya i et salva. Aquest vers de Marc Granell ha estat l'origen i el final d'una vetllada on Biel Mesquida, Víctor Sunyol, Mireia Vidal Conte, Gemma Gorga, Jordi Llavina, Vinyet Panyella i Blanca Llum Vidal han anat cedint-se la paraula per recitar les seves composicions i fer el públic partícip de la seva obra. El programa El Submarí de la Ràdio Municipal de Terrassa ha sortit avui de nou al carrer. El magazín s'ha instal·lat d'11 del matí a la 1 de la tarda a l'interior del Mercat de la Independència, aprofitant que el divendres és un dels dies de màxima activitat. Durant les dues hores del programa s'han tractat diversos temes, entre ells els relacionats amb la gastronomia. Mariona Tomàs ha pogut parlar amb Marc Ribas, cuiner del programa Cuines de TV3, i també amb Artur Martínez, xef del restaurant Capritx. També s'han abordat les novetats que presenta el Mercat de la Independència amb la presència del seu dinamitzador, Joan Font. El Submarí s'ha completat amb una entrevista amb Pep Pla, director del CAET, que ha parlat de les novetats que presenta enguany la temporada de centres del Centre d'Arts Escèniques. També s'ha fet ressò de la campanya que es du a terme al districte 4, La pobresa no distingeix. Ah, potser per això. Teixits artístics, retrats singulars, és el nom de l'exposició que es pot visitar fins al 22 de gener
de l'any vinent al Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa. Es tracta d'una mostra de 90 teixits datats des de l'any 1862 a l'actualitat. En la majoria dels casos es tracta de retrats en seda, teixits amb una gran perfecció artística i tècnica molt propers al gravat i a la fotografia. Amb imatges d'aquesta mostra, que es pot visitar, com dèiem, al Museu Tèxtil de la nostra ciutat, de Terrassa, tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos, que vagi bé, bona tarda i bon cap de setmana.